You can use dust collection as well, of course. I get porta and cirerol, right? I aquest és el màxim, porta també aquestes ales per fer rellar. A part, la cura d'aquestes ales porta un clam per agafar això al banc de mà. Veus els dos clàssics? Després, si tu vols empalmar, vale? La faries, la fusta per l'altre cantó. Veus com el forat no acaba de sortir? Tu la faries la fusta per aquí, la quadraries, vale? I collaries, que ara ho faria. Say you want to build a frame. Vols fer la manga, o sigui, com si fessis un quadre. Different material things. Ella aprofita aquí que té el banc, vale? Ara t'explicaré com el banc, perquè el banc és un lloc petit, eh? I és important que ho sàpies, perquè això és... I el que ara que t'expliqui.